amics i amigues, i benvinguts a l'especial de Sant Joan. Què? Ja esteu preparats per les fogueres? Recordeu que no s'hi val llançar-hi llibres de text, Però bé, aquest any volia celebrar aquest bonic solstici d'estiu amb alguna coseta especial, així que pensant, se'm van acudir dues cosetes. La primera era ensenyar-vos a fer una de les típiques coques de Sant Joan i la segona era ensenyar-vos a fer petards casolans. Però alguna cosa em va dir que això devia ser il·legal, així que ens quedarem amb la primera opció. Sorry! Així doncs, per començar, una de facileta. Avui us ensenyaré a fer una fantàstica i meravellosa coca de llardons. Així que, sense més dilacions, comencem amb el vídeo. Primer de tot, els ingredients. En aquest cas, pasta de full, llardons, un ou, sucre, ametlla trossejada o pinyons. Si heu vist el meu vídeo dels panellets, sabreu que odio els pinyons, així que jo els tinc castigats. És possible que els llardons vinguin en trossos massa grossos per al projecte, així que el primer pas és col·locar els trossos a reduir delicadament dins una bosseta de plàstic, ordenades i amb cura. I un cop els tingueu preparats, pam, pam, pam! Imagina't que són totes aquelles persones que posen els rotllos a paper de vàter al revés. Just what the fuck is wrong with you? Un cop estiguin ben esmicoladets, els reservarem en un bol a part. Si hagués de refer alguna cosa, els faria una mica més petits perquè com més grans siguin, més fràgil serà la coca. I ara, comencem amb el muntatge. El primer pas serà estendre la massa sobre d'una superfície enfarinada, per evitar que s'enganxi, i la dividirem en 3 trossos per fer-ho més fàcil de treballar. I llavors ens dedicarem a intercalar llardons entre les capes de pasta de full per facilitar la tasca d'incorporació. Així que, un cop tingueu les capes ben fetes, li farem un petit massatge a la precoca i amb un corró l'anirem amassant amb paciència. Si com jo no teniu un corró de veritat, un pot cilíndric farà el fet. I ara l'amassarem tot plegant-la de fora cap endins per assegurar que quedi el més homogènia possible. Aquesta coca no està dissenyada per pujar, per tant l'amassarem ben amassada perquè quedi el més fineta possible. I bé, ara ja només cal proseguir amb la amassació fins que tinguem alguna cosa que s'assembli lleugerament a una coca. Jo la faré rectangular, però per descomptat li podeu donar la forma que més us agradi. Si veieu que és una mica complicat arribar a aconseguir aquella forma estètica del rectangle, podeu treure trossets de massa d'allà on sobri i recol·locar-los estratègicament fins que tingueu alguna cosa així. Un cop la tinguem llesta, amb l'ajuda del corró la traslladarem a una safata, netejarem una miqueta el desastre i el merder que hem fet, i un cop ja la tinguem a la safata definitiva amb la qual anirà al forn, llavors podem aprofitar i perfilar-ne bé els cantos. No val la pena que ho feu abans perquè s'acabarà deformant. I pel següent pas necessitarem un rovell d'ou. Per tant, amb cura separarem el rovell de la clara movent-lo d'un cantó a l'altre de la closca. No passa res. Amb una botella de plàstic ho podrem solucionar i... Sí! Perfecte! Veus aquests lifehacks del Pinterest? Al final funcionen! Un cop tinguem el rovell separat de la clara, hi afegirem una miqueta d'aigua. No cal que feu servir una micropipeta, però bueno, ja estic desesperada per fer servir les meves coses de laboratori. I acabarem batent l'ou, fent una pastareta així molt maca, la qual farem servir per pintar tota la superfície de la coca, cosa que farà que quedi ben dauradeta i permetrà que les decoracions s'hi enganxin bé. I aquí és on la meva càmera va decidir deixar de gravar el meu fantàstic estil repartint ametlla trossejada i llardons per sobre de la coca, però no us preocupeu perquè us ho escenificaré. Recordeu que si voleu podeu posar-hi pinyons, però l'ho dit, així que repartirem ametlla trossejada i uns quants llardonets una miqueta més grossets de decoració. I un cop així, ho cobrirem amb una capa de sucre, ja que no n'hem afegit a la massa. Tampoc cal que us passeu, si després en voleu més, en podeu afegir al sortir del forn. I abans de continuar, recordeu punxar-la delicadament amb una forquilla per evitar que l'aire calent faci que la coca pugi, ja que, com hem dit abans, com més primeta quedi i més cruixent, millor. I bé, hora de posar la coca a fer xup-xup al forn preescalfat a uns 200 graus centígrads durant uns 15-25 minuts. Aquí jugarà un paper molt important al gruix final de la coca, així que aneu controlant que no es cremi. I quan ja hagi passat el temps o la veieu llesta, amb molta cura només cal que la traiem del forn, la traslladem a una font ben bonica i... Tarà! Fantàstica i preciosa! Deixeu que es refredi una mica abans d'atacar-la, però ja us dic que està molt bona. Com heu pogut veure, és super senzilleta de fer, sense massa ingredients i realment artesana, no com les del súper. Va, res, a fer-la vosaltres mateixos. Creieu-me, val la pena fer-la.
Si la feu, envia'm una foto a les meves xarxes socials perquè m'agradaria molt veure lo bonica que us ha quedat. I bé, això és tot per avui, espero que us hagi agradat el vídeo, espero que tingueu un fantàstic dia, no us cremeu gaire i espero veure'ls en el meu pròxim vídeo. Adeu!